Aplicació Shareable. Indistintament en diré Shareable o Shareable, perquè ens entenguem. Aquesta aplicació està en anglès i, per tant, us he intentat traduir totes les explicacions que donava el web de l'aplicació de la millor manera que he pogut al català. Primer mirarem que aquesta aplicació és la millor de l'intercanvi d'arxius en línia. Què vol dir això? Estan basats en una xarxa Wi-Fi i no basats en els serveis d'internet. Això significa que al no utilitzar l'internet tot pot ser més lliure i ràpid. Per convertir no depenem de cap servidor que estigui a la xarxa, sinó només entre nosaltres d'una xarxa Wi-Fi. Shareable també té un avantatge afegit, que no ha d'administrar diversos comptes de diversos servidors per a convertir els arxius amb usuaris d'una altra xarxa. El segon punt és que aquesta aplicació és millor que un servidor de hosting d'arxius. Un cop més, Shareable és millor que qualsevol arxiu basat en servidor de cable que rep una solució, ja que comparteix arxius a través de la xarxa local Wi-Fi i no d'un servidor d'internet. Els arxius que vostè ha pogut carregar amb el seu ordinador o amb el seu dispositiu et permet a continuació descarregar-los a un altre dispositiu. Aquesta aplicació, a més, és més ràpida que el Bluetooth. No està limitat pel seu rang. Compartir a través de Shareable és fàcil i intuïtiu. No cal ser un fanàtic de la tecnologia. D'altra banda, és gratuït i ràpid. Només podem comparar una cosa. Mireu-ho. Envia't un correu a tu mateix amb una fotografia des del teu telèfon o al PC o viceversa. Podeu veure que d'una cosa i l'altra hi ha una gran diferència en velocitat. Podem transferir un fitxer d'un dispositiu portàtil a un altre en un instant. Jo ho he provat amb 3 mòbils diferents i ha funcionat perfectament. A més, és una aplicació que ens permet treballar sense cables. No hi ha cap cable. Una de les coses que notarem quan fem sempre l'intercanvi d'arxius és que havíem de connectar el telèfon al PC mitjançant cables USB per moure música o imatges d'un PC al telèfon o viceversa. Si s'utilitza Bluetooth, que alhora és més lenta i complexa, el Shareable ens estalvia tot això. Shareable resol aquest programa d'una vegada per totes. Només ha d'afegir a la seva col·lecció de música la música que vol compartir i compartir-lo. Ara serem capaços de descarregar qualsevol cançó que vulguem que estigui a la nostra col·lecció amb un altre dispositiu. Fem un resum. Què és el programa? Tal com veiem, es tracta d'una aplicació per compartir fitxers entre diferents dispositius. Però els dispositius, a més, poden ser de qualsevol sistema Windows, Mac, Android, iPhone. Només necessitem una connexió Wi-Fi i que tots els dispositius estiguin connectats a la mateixa Wi-Fi. De la web www.shareable.in es pot baixar l'aplicació gratuïtament. Com funciona? Tal com m'he explicat, una vegada instal·lada en tots els dispositius
entre els que vulguem compartir fitxers, podem començar ja a transferir fitxers. L'aplicació permet dues coses importants: enviar, compartir, o bé rebre els fitxers des d'un altre lloc. Si volem enviar d'un dispositiu a un altre diferents fitxers, ho podem fer compartint-los un a un o bé marcant-los per compartir. Després, aquests que estan marcats els rebrem a l'altre dispositiu. A continuació, podem veure diferents imatges de l'aplicació tant en un PC com en un mòbil o una tablet. La pantalla inicial és molt senzilla, només té dues aplicacions, que és el Share o el Receive, és el compartir o rebre. A més, amb aquesta aplicació, amb aquesta pantalla inicial, veiem tres ratlletes aquí, que a aplicar-les, al pitjar damunt d'elles, ens surten els settings, la configuració que tenim d'aquesta aplicació. En aquest cas, com podem veure, he connectat un dispositiu i només és un mòbil de marca Samsung. Això podem veure amb la paraula device, dispositius. A continuació, ja ens podem posar a preparar per compartir fitxers. Si fem el botó Share, ens sortirà el que vulguem compartir: fotos, vídeos, música, contactes. Una vegada hem determinat, per exemple, si és una foto, ens sortirà una pantalla on buscarem les fotos que tenim. A continuació, una vegada hem buscat la foto, l'hem seleccionat, i direm a quin dispositiu volem fer-ho. En aquest cas, com que només en tenim un, serà el mòbil. El marcarem d'aquesta manera, amb aquesta senyal, i farem el Share o Make Public. Què vol dir això? Share vol dir que immediatament el compartirem. Si fem Make Public, ens afegirà aquesta foto o aquestes fotos amb una base de dades, podríem dir que hi té, en aquest cas, 5 fotos, una foto, un vídeo, o música o contactes. Això es permetrà des d'un altre dispositiu que ens ho baixem directament. Evidentment, si hem fet Share, ens surt a l'altre dispositiu al que hem volgut traspassar aquesta foto o aquest vídeo una nota de confirmació. Només cal que apretem el Yes, conforme nosaltres sí que volem compartir, i ja ens faran directament el transfer. Si es tracta d'un fitxer petit, d'una foto, per exemple, no ens donarem compte de què s'ha fet ja, perquè va molt ràpid. Per acabar, ens posarem a el que és el tipus de programa, és a dir, un resum. És una aplicació que s'ha de baixar i s'ha d'instal·lar en cada un dels dispositius entre els que volem compartir fotos, vídeos, música o contactes. De moment, encara no es poden compartir altres tipus de fitxers. L'opinió que en tinc? Ens pot estalviar tenir que connectar dispositiu amb cables USB i podem traspassar aquests arxius, aquests tipus d'arxius, al mòbil, a la tablet o al portàtil, o viceversa, segons on estiguen els fitxers. L'única cosa ponderable que és pels catalans, de totes maneres no importa molt, és que està en anglès. A continuació us tradueixo les paraules més importants. Penseu que no n'hi ha gaires més. Share és compartir. Receive és rebre. Device és dispositius. Els settings, configuració. Make Public és fer públic. I la pregunta do you want to accept
vol acceptar. Contestarem sí o no i així acabarem per rebre el fitxer que volem. Això és tot. Espero aviat fer-ne un altre i poder-vos ajudar a comprendre alguna de les aplicacions. Molt bé. Adéu. Gràcies.